vilatanes i vilatans. Avui estem a l'antiga capella de Sant Felip Neri, al costat de la parròquia de Santa Maria de Guissona. Construïda l'any 1664 en un antic cor dels canonges. Actualment només se'n conserva restes dels murs, dels balcons del primer pis i també la portalada. Tal com heu pogut veure en la fotografia inicial, aquest espai va ser restaurat el 2011 gràcies a la donació econòmica del senyor Ramon Faus Santa Eulària. Des de l'Ajuntament i en nom dels vilatans i vilatanes, li volem agrair a la família Faus la seva col·laboració i estima que tenen per la nostra vila de Guissona. Moltes gràcies. L'Ajuntament i els professionals del CAP seguim treballant de valent pel que fa al tema de la salut a Guissona. Aquests dies ja s'ha incorporat una nova doctora i la setmana vinent començarà les seves visites. També preveiem que un altre metge a finals d'aquest mes s'incorpori en aquest lloc de treball. També estem parlant sobre l'organització de les urgències a l'ABS de Cervera i Guissona. No podem descuidar aquests serveis tan bàsics en el nostre municipi. Us haig de dir que les escoles de Guissona i l'Institut tenen una bona salut pedagògica i ens hem de sentir d'elles molt orgullosos i orgulloses. Mostra d'això és que som el primer municipi de la província de Lleida que desenvolupa el projecte TEI, Tutoria entre Iguals, que té per objectiu lluitar contra l'assetjament en edat escolar. Ho van fer uns 600 escolars al pavelló 11 de setembre. El nostre Ajuntament vol liderar aquest projecte conjuntament amb els centres educatius de la nostra vila. A partir d'aquesta setmana ja podeu consultar les bases de la nova plaça, la quarta, de la policia local al portal de l'Ajuntament i al butlletí oficial de la província. Ens agradaria molt que aquest equip pogués tenir paritat. Per tant, animem el sexe femení a presentar les seves candidatures. Mireu aquesta fotografia perquè la seguretat a Guissona és una altra necessitat bàsica que tenim. Sabies que a Guissona tenim 40 associacions actives i que aquesta setmana passada se'n va constituir formalment una de nova, l'Associació de Gambians. La diversitat ha de ser una font de riquesa, no una dificultat. Felicitats en aquesta nova associació. Aquest dijous, els treballadors i treballadores de l'Ajuntament vam tenir uns moments íntims i de reconeixement, perquè moments com aquests són molt necessaris. Ho vam fer amb motiu de la jubilació del nostre company Ferran González, més conegut per Xolo. Després de 13 anys treballant a l'Ajuntament, en Ferran a jubila. Li desitgem una molt bona jubilació. Res més, com sempre diem, bon cap de setmana, descans i família.